Colòmbia des de Vallformosa. Seguim els vídeos informatius setmanals que comentem una miqueta la situació de la comarca. En aquest moment portem molts dies sense ploure i les plantes ho comencen a acusar. Aquí tenim l'exemple d'aquestes plantes joves. Tenen l'arrel molt superficial i, com veieu, en aquestes plantes joves ja comencen a aturar el seu creixement i els entrenusos són molt curts. Aquesta planta difícilment podrà recuperar si no té més pluges i el ideal és deixar-la tal com està. Ara estem amb un moscat. Com veieu, en aquest moscat el desenvolupament encara no ha aturat. Encara tenim ganxo a totes les puntes o la major part de puntes, n'hi ha alguna que es comença a aturar. Per tant, el creixement encara és força important. S'ha despuntat algun d'aquestes vergues, però com veiem aquí el creixement encara hi és bastant. De totes maneres, sí que tenim els raïms que es comencen a inflar bastant bé i els entrenusos bastant amples, amb la qual ens dona una certa capacitat d'airejament. Només traient 4 fulles en tenim prou. Aquest any recomanem mantenir les fulles que tapin una miqueta el raïm. Per dins una miqueta buit, però per fora tapat, perquè es preveu temperatures altes que poden danyar el raïm i el poden cremar. Seguirem parlant sobre formació del cep. Recordeu, retalleu, no traieu massa les fulles i tot el que pugueu buideu de dins, no tant de fora, o de la cara nord i de la cara sud no.